doncs una cançó i un PowerPoint, però llavors què fem? A veure, Cris, és que tampoc cal que ho decidim ara, vull dir, tenim tot el trimestre. No sé, a més que jo no tinc ni idea del que van fer els meus besavis durant la guerra. Pues jo sí. Jo sé que a mi bisabuelo le dieron una medalla d'honor. O sigui que canvies d'opinió, ahir el noi fes meravellós del món. Doncs sí, ahir sí, avui no, avui és un idiota. Buah, Tom, eres un rayo rincorosa, de verdad, yo pensaba que ya estaba todo olvidado. Però, en què et basaves per pensar que tot estava oblidat? Que la gent ja no riu de mi? Que ja no fan el gest que no em creu un beix? O perquè no vaig dir que eres tu el... Ah, no, ja està! Lo siento, ¿qué quieres que ahora? Era un idiota, me tenía que salvar! Farem un gran homenatge als nostres avantpassats.